nenes, hola nens, hola papes, hola mames, hola àvies, hola avis, benvinguts. Em dic Ivonne i us vinc a explicar una història. Sabeu qui és en Tassi? Doncs en Tassi és el meu avantpassat! Ui, que em caic! És quan Badalona era un poblet molt petit. D'això fa molt, hi havia 10 o 15 cases i tothom es coneixia. S'aixecaven pel dematí i deien «Bon dia, Pepito, què tal, com va? Adéu, Rosita, com van les cabretes? Adéu, Francisco, que vagi bé la pesca!» Perquè Badalona era un poble de pescadors, de pagesos i de menestrals. No hi havia res, tu! Ni fum, ni cotxes, ni llum. Us podeu imaginar viure en un lloc així? Mare meva, com han canviat les coses, eh? Sabeu com se les empescaven els nens i les nenes de Badalona per cridar als reis i que no passessin de llarg per casa seva? Perquè teniu que pensar que en aquell temps no hi havia cartes, ni televisions, ni mòbils, ni ordinadors, ni electricitat, ni res de res. I sabeu què feien? Doncs ara us ho explico. Agafaven tot d'estris de casa seva que fessin sorolls, de tot. Olles, el que agafaven, Vull dir, tambors, corns, panderetes, tot teies, i agafaven també una torxa. I anaven tots en colla, tot el poble, tot el poble. Era una autèntica festa, tots cantaven, tots ballaven, tots reien i cridaven als reis. Els reis venen de la muntanya, porten joguines per la canalla. Bueno, bé, tots no hi anaven a aquesta festa, no. En Tassi era un d'aquests nens que no anava a la festa. Mireu, el meu avantpassat era un nen molt entremaliat i era aventurer, perquè a ell li agradava molt pujar a dalt de totes les coses i seure a dalt del turó de la serralada de la Marina per veure l'horitzó. Però, nois, quan arribava la nit de Reis, en Tassi se li encongia el cor i començava a tremolar com una fulla, tot ell. Perquè en Tassi tenia por al foc i no s'atrevia a agafar una torxa i baixar amb els seus companys a la platja, però es moria de ganes de fer-ho. Una tarda de diumenge, en Tassi estava tot encongit a sota de la font de la plaça de la Constitució, plorant tan fort que el seu avi, l'avi Ramon, que era pescador, passava per allà i el va sentir. I li va dir, Tassi, carinyo, però què et passa? Llavors en Tassi li va explicar el que vosaltres i jo sabem. I a l'avi Ramon se li va ocórrer una idea brillant. Però si la voleu saber, ens veiem a la propera. No us ho perdeu! Iuhu! Hola, família! Què tal, nenes i nens, papes i mames, àvies i avis? Esteu aquí tots reunits una altra vegada, Pillins, pillins! Que voleu saber el que es va imaginar l'avi Ramon? Bé, ara us ho explico. Mireu, en Tassi, en recordeu-vos que estava plorant, tot desconsolat, i li va dir al seu avi que tenia por al foc. Així que l'avi va tindre una idea i se'l van portar a baixa mar, on tenia la seva barca, perquè l'avi Ramon era pescador i tenia una barca molt maca que es deia Lola, i a dintre de la barca va treure un fanal. Sabeu, un fanal, aquestes llums que van davant de les barques perquè surtin a pescar. Doncs li va dir a en Tassi, mira, Tassi, et faré un fanal com aquest perquè el puguis agafar amb un pal i tu així no et cremis. En Tassi ho va comprendre de seguida i va pensar, uau, fantàstic, i dit i fet. A l'endemà, en Tassi
tenia un fanalet preciós que li havia fet l'avi Ramon. I estaven allà esperant els seus companys per anar a córrer a baixa mar a cridar els Reis Mags. Així doncs, estava tan emocionat, és que estava que no hi cabia, i corria, i cantava, i amb el seu fanalet a les mans, i els reis venen de la muntanya, porten joguines per la canalla. I es va passar tota la nit cantant i cantant. Va tornar a casa, que estava ja mig marejat, el pobre, però va ser una nit fantàstica, que mai van oblidar, i en Tassi menys. A l'any següent encara va ser més espectacular. És que no us ho podeu ni imaginar. Va ser una nit meravellosa. Mireu, sabeu què va passar? Va vindre una malaltia d'aquestes que corren i la gent es va tindre que quedar a casa seva tancats. I clar, no van poder sortir al carrer a cridar als reis com tots els anys. No van poder-ho fer. I llavors van pensar, sort de l'avi Ramon. Clar, que ells saben fer un fanalet. Doncs fem un fanalet i il·luminem tots les nostres cases. I així ho van fer. Els van fer molt bonics, tots els fanalets de colors. I van fer manualitats, i van guarnir les cases. I també el que van fer és quedar en una hora per cantar tots junts. Així doncs, es van posar tots davant del pessebre, tots amb les seves coses per fer xivarri i soroll, i van agafar el seu fanalet. I van començar a cantar. Els reis venen de la muntanya, porten joguines per la canalla. Els reis venen d'Orient, porten regals per tota la gent. I van cantar amb tant de cor i tanta passió i tan fort que de cop i volta del sostre van començar a caure de tot dolços i xocolata i caramel i era una festa total. Va ser al·lucinant. Sabeu què? Aquest any també ho podeu fer vosaltres. Un fanalet ben maco, guarniu la casa, feu l'arbre de Nadal, canteu ben fort, que segur i segur que cauran dolços del sostre. I aneu a dormir ben d'hora, perquè, sabeu, als reis no els agrada gaire ser vistos. Així que, vinga, a dormir ben d'hora, que demà, a l'endemà, quan us lleveu, trobareu sota l'arbre moltes joguines, que sí? Adeu, guapos, que vagi molt bé, feliç Nadal i que us portin moltes coses als Reis Mags.